Un dia, sí, orgullós de ser estudiant. Fa molts anys, suposo que acabaré el 2050, el ritme que porto, però bueno, molt bé. M'agradaria que us imaginéssiu per un moment un home sord parlant amb un home mut o una persona muda. Segurament això seria tot menys un diàleg, seria el més similar a un monòleg. Doncs això és el que ha estat passant al món pel que fa a les institucions i les persones els darrers 2.000 anys fins pràcticament l'any 2005-2006, aproximadament. Què va passar l'any 2005-2006? Doncs que va tenir lloc el que nosaltres coneixem com el llançament de la web col·laborativa, és a dir, ja no l'internet, sinó l'internet en què les persones podíem ser partíceps, el 2.0, també conegut com a 2.0. Això va canviar radicalment les coses i aquest és un dels temes que avui parlarem. És a dir, nosaltres hem passat d'uns monòlegs que es produïen entre les grans institucions i les persones a un diàleg. I vosaltres teniu molt a dir, nosaltres tenim molt a dir i sobretot les institucions han de tenir molt en compte que aquest diàleg ja no estan parlant amb persones que siguin mudes, sinó que tots ara tenim totes les habilitats obertes, mai millor dit. Bé, això posa bastant de manifest el fet que nosaltres fins l'any 2005 la comunicació personal estava molt acotada doncs a fòrums universitaris, presentacions de tesis doctorals, si una persona podia pagar per tenir un anunci en un diari, en una emissora de ràdio, en una emissora de televisió, etc. Però poc més es podia fer. La comunicació personal estava totalment centrada en el que eren àmbits i cercles molt petits. En el moment en què comencen a aparèixer els primers blogs, cap allà als 2000, 2003, 2004, significa que ja nosaltres adquirim una nova potestat, un nou poder. Ens ho empoderem, com diuen ara, i tenim la possibilitat de comunicar de forma directa a grans masses d'audiència, no només a una persona o amb cercles molt reduïts, sinó a moltíssimes persones. I aquí no és que sigui el naixement de la marca personal, el naixement ve de molt abans, des del moment que una persona és conscient de l'empremta que deixa als altres, però sí que és el moment en què es potencia aquesta habilitat de comunicar de forma bidireccional i d'una manera mai és gratuït, perquè sempre aquesta comunicació està molt mediada per el temps, és a dir, quan tu estàs demanant a una persona que deixi les seves dades o que et doni el teu temps, doncs aquí no hi ha res gratuït, evidentment. No? Però sí que és veritat que comparat amb èpoques anteriors, nosaltres no teníem aquesta possibilitat que ens van oferir aquelles primeres bitàcores, aquells primers blogs que molts de vosaltres sé que teniu. Bé, no només això, sinó que a més les xarxes socials apareixen i amb això apareix una altra oportunitat de comunicar a grans masses d'audiència. No només comunicar, sinó a més emetre el que nosaltres coneixem com a proposta de valor. Proposta de valor és la raó per la qual una persona hauria de confiar en nosaltres. I aquest és un punt molt important, especialment en el vostre àmbit educatiu, que no s'ha prestat massa atenció fins ara, i perdoneu, però algú ho havia de dir. Què ha passat? Que nosaltres sempre hem confiat en la reputació de la marca. Però ara us explicaré alguna cosa que ha passat amb les marques. Si algú de vosaltres ha llegit Sapiens, i estic segur que sí, bé, des del punt de vista de l'antropologia cultural, possiblement no sigui un discurs perfecte i té les seves escletxes, però és veritat que hi ha un moment en què en Yuval Noah Harari ens diu que les empreses no existeixen, que les marques tampoc existeixen. Aquest senyor ens ve a dir que nosaltres vam aconseguir passar de grups de 35 individus dominats per un mascle alfa a grans civilitzacions gràcies a la invenció de realitats imaginades per l'home. Aquestes realitats imaginades són la política, segons en Harari, la religió i també l'empresa, la marca o els diners, per exemple. Són coses que no existeixen, que hem creat per poder organitzar-nos millor. Bé, què passava abans de 2003-2004, aquest punt crític que us he mentat abans? Passava que la confiança en una marca, en una institució, sobretot amb la publicitat que feia aquesta marca institució, era del 90%. I això ens ho deia Nielsen, una eina de medició molt important. Això vol dir que qualsevol de nosaltres que sentia una falca a la ràdio, una falca publicitària o un spot publicitari a la televisió, o que llegia o veia un anunci a una tanca publicitària,
Doncs aquella marca li era coneguda i aquest coneixement era el que generava la confiança. És a dir, la confiança ens venia pel coneixement. És a dir, que si jo havia vist 25 vegades l'anunci de l'aigua X, Viladrau o la que fos, jo anava al supermercat i com que era conegut, generava confiança i allò produïa un acte de compra. Això passava l'any 2000. Avui aquesta confiança, que era del 90%, ha passat a ser del 30% només. Ha caigut en picat. I s'ha produït un fenomen invers. La confiança amb les persones l'any 2000 era del 30%, però bàsicament perquè nosaltres no teníem la capacitat de comunicar com a tenim ara. I això s'ha girat la truita. Ara, la confiança amb les persones és del 90% i, en canvi, la de les marques, institucions o empreses és del 30%. Per tant, gran oportunitat per les institucions, enteses com universitats, però també com a empreses, com ONGs, com mitjans de comunicació, etc. Gran oportunitat per entendre que han d'humanitzar la marca utilitzant la seva gent. Hi ha una frase que m'agrada molt de William Arruda, que és un dels meus mentors, amb això del personal branding, que és "Your people are your brand", que vol dir la teva gent és la teva marca. I mai ha estat així com està sent ara. Un dels meus models de negoci fonamentals no és només la consultoria personal, es diu personal branding, sinó també és els programes que faig amb empreses o institucions d'impuls d'ambaixadors i interns de marca. Per tant, hi hauria una primera raó per que nosaltres gestionem la nostra marca personal. I és que el fet de que siguem persones vol dir que tenim una sèrie de valors que són arrelats, són valors reals. Els valors que tenen organitzacions, institucions, són valors que, si em permeteu, estan creats per un comitè de direcció o per una empresa de branding d'aquestes, d'assessors externs, però no són reals i poden canviar d'avui a demà, perquè ve un altre, un nou responsable i fa que allò canviï. Els nostres no, estan més arrelats, no vol dir que no puguin canviar, nosaltres, evidentment, canviem al llarg de la vida, i això vol dir que, en certa manera, hem de ser molt conscients que els nostres valors tenen més pes per una organització del que es podria pensar, perquè donen sentit a l'organització. D'acord, aleshores, primera raó per la qual hauríem de gestionar la nostra marca personal en l'àmbit digital, però també en l'àmbit offline o a l'àmbit real de tota la vida, és el control. Una raó és control. Per què? Perquè si tu no dius qui ets, com ets i què pots fer pels altres, els altres diran el que no ets. I això ja és una primera raó bastant important perquè nosaltres prenem les regnes d'aquesta marca personal. La marca és una cosa que nosaltres deixem als altres. De fet, la paraula brand, marca, ve de marcar les vaques, no? que ho feien els americans per distingir les que eren d'un propietari d'un altre. No? I el fet de la part de gestió d'això, branding, seria la gestió de marca. No? Doncs amb les persones nosaltres tenim ara l'oportunitat que no havíem tingut com mai de controlar la nostra marca en l'àmbit digital. Perquè fins ara sí que havíem tingut un cert control de lo que era la reputació professional en l'àmbit real. Però resulta que en l'àmbit digital, això què passava? Que nosaltres pensàvem que això ja es donaria per si sol. Ja seran els altres els que em facin a mi un perfil de Wikipedia i coses d'aquestes. No, no, no funciona així. És a dir, si tu no dius qui ets, els altres diran el que no ets. Per tant, agafem les regnes. Punt 1 i molt important. El punt segon és que nosaltres exercim aquesta confiança perquè som els que expliquem les experiències de les marques. I vull explicar aquest punt amb una mica més d'intensitat. Fins abans parlava d'una aigua mineral, d'acord? I abans nosaltres el que fèiem, l'any 2000, anàvem a comprar aquella marca que havíem vist, que havíem sentit, que havíem... perquè era coneguda i el coneixement era el punt de confiança. Ara ja no. Ara ja no comprem aquella aigua per la publicitat. Ara comprarem aquella aigua perquè ens l'ha recomanat un amic. I aquí entrem en una altra dada de la mateixa empresa Nielsen, que diu que nosaltres confiem en un 90%, que no està malament, amb les recomanacions de persones com nosaltres, encara que no les coneixem. Repeteixo, encara que no les coneixem. Pot semblar estúpid, però en realitat té una arrel molt bona, i és que confiem en aquestes persones perquè no és pel que diuen, sinó és per la seva experiència amb una marca, o amb un servei, o amb una universitat.
Coneixeu, segurament, molts de vosaltres, us és familiar una plataforma que es diu TripAdvisor o una altra que es diu Booking. Què té de bo o què té de dolent això? Pues, en principi, el que té de bo és que les valoracions que estan fetes sobre les marques que estan allà, de hotels, museus, restaurants, etc., estan fetes en base a l'experiència de la persona, no en base a la publicitat del propi ens. D'acord? I això és el que val. Avui en dia el que compta més és la nostra experiència a l'hora de fer valoracions. I de la mateixa manera que hi ha una plataforma que mesura amb 5 estrelles l'experiència que han tingut els clients, també hi ha una altra plataforma que possiblement coneixeu molts de vosaltres, que es diu Glassdoor, com sostre de vidre, seria Glassdoor, que mesura les experiències dels empleats en una organització, també amb 5 estrelles. És a dir, que jo vaig entrar fa pocs dies a Glassdoor per veure què passava amb la Universitat Pompeu Fabra i ja, per la vostra tranquil·litat, us diré que té un resultat molt bo, té 4 estrelles sobre 5 i l'aprovació del director general és del 97%, que és altíssima, i hi ha una de les dades que diu que prop d'un 90% la recomanaria a algú que treballi a la Universitat Pompeu Fabra. Però fixeu-vos-hi on hem arribat, que nosaltres ja tenim un TripAdvisor, per dir-ho així, d'institucions, d'empreses. És a dir, nosaltres ara tenim la capacitat com a empleats de poder valorar posant aquestes estrelles i inclús també comentaris, i tots vosaltres podeu entrar a Glassdoor quan vulgueu i posar Glassdoor UPF i veure quines són les opinions que han abocat doncs, aproximadament unes 90 i tantes persones, prop de 100 persones. I això és tan real com que aviat passarà també a les persones. De fet, ja existeix. Hi ha algunes plataformes que estan valorant persones també amb les 5 estrelles. I no només això. Qualsevol de vosaltres podria crear un perfil a Google. A Google té un servei que és gratuït, que es diu Business. Bueno, és un perfil, igual que vosaltres alguna vegada feu servir Google per cercar un restaurant o un hotel, i a vegades surt un quadre a mà dreta, quan navegueu amb Chrome, on explica si està obert, si està tancat, quines hores obre. També surten les valoracions, les 5 estrelles. Google My Business, perdó, es diu això. Doncs qualsevol persona pot obrir un perfil amb Google My Business i que quan busquin el teu nom surti un quadre, també amb una valoració de 0 a 5 estrelles, i allà, si tens un blog personal, això tindria sentit, si no el tens, potser no té gaire sentit, però inclús està pensat no per serveis físics que tenen una adreça física i un telèfon, sinó per marques. Per tant, si algú em cerca en una plataforma com Chrome, segurament trobarà aquesta finestra, que és de Google My Business, on surto jo, surt el meu camp d'activitat, surt una petita descripció dels meus serveis i, sobretot, el més important, un botonet que porta al meu lloc web. D'acord? Però la gent pot opinar, de manera que en aquest moment el tema de la marca personal ja no és tant. La gran diferència seria el màrqueting personal és el que jo dic de mi, però la marca és sobretot la percepció que deixo en els altres i com aconsegueixo que siguin els altres qui facin aquestes valoracions. És a dir, té molt més força comunicativa algú que parli de mi que no sigui jo mateix que ho faci. I aquest és el principi, tornem-hi, abans de TripAdvisor, de Booking, però també de Glassdoor o d'aquestes noves plataformes que estan sortint ara. Per tant, molt aviat passarà que qualsevol de nosaltres, qualsevol, podrà buscar el nostre nom a Google i veure quantes estrelletes tenim i quines opinions n'hi ha. Per tant, preparem-nos abans de l'arribada de tot això. Això és molt important. Va? Això té a veure amb el control, però també té a veure amb les grans possibilitats digitals. Veiem l'entorn digital com una oportunitat, no com un problema. Sé que moltes persones sou molt curoses de la vostra privacitat, i ho entenc. I a les xarxes podem estar de moltes maneres. Jo, en una xarxa com Facebook, normalment sempre les publicacions que faig són privades, però Facebook et permet també fer publicacions públiques. I tu decideixes, hi ha una finestra que et permet decidir si aquella publicació vols que sigui pública o vols que sigui privada només per a les persones que formin part de la teva comunitat. Això pràcticament passarà a tot arreu i us recomano que ho feu també a xarxes com Instagram, podem tenir un perfil privat o obert, etc. No? Vale, hi ha un altre tema molt important en marca personal que no puc deixar passar, que és la proposta de valor, la raó per la qual algú ha de confiar en nosaltres. I aquesta és la gran oblidada en el personal branding, en la meva
professió. I és perquè les persones tenim tendència, normalment, quan parlem amb algú, a parlar de nosaltres i no a parlar d'ell, no a parlar del client. I això és una errada típica de la nostra pròpia educació. Sempre pensem primer en nosaltres, en vendre'ns, miri, jo soc publicista, soc tal, tal, tal. No, no, jo m'haig de presentar d'una altra manera. Jo m'haig de presentar dient, em dic Guillem Recolons, i jo puc fer que la seva empresa recuperi la confiança del mercat gràcies als seus professionals, gràcies als seus ambaixadors de la marca. D'acord? I després puc explicar el que faig i puc explicar la meva formació. I inclús puc donar dades de amb quines empreses he treballat, quin percentatge han aconseguit de fidelització del seu talent, d'atracció de nou talent, de millora de l'abast de la seva comunicació i del que es diu engagement, de la seva interacció, anem a dir-ho així, de comunicació. És a dir, tot això ho puc explicar. I això és el que volen sentir quan em contracten. No volen que jo els expliqui qui sóc, sinó volen que expliqui què és el que puc fer per ells. Jo inclús a Twitter tinc una definició que ve una mica del meu propòsit, que és soc un neteja sabates del segle XXI, perquè ajudo els altres a brillar. D'acord? I crec que tots hauríem de ser una mica així, tots hauríem de pensar amb aquestes coordenades. No qui sóc jo, sinó què puc fer jo pels meus, anem a dir-ho així, grups d'interès. Hi ha molts grups d'interès, és possible que els grups d'interès puguin ser, en un moment donat, puguin ser alumnes, puguin ser els col·legues, puguin ser els CAPs, puguin ser altres grups d'interès externs que hi hagi al mercat. D'acord? Així que, tenint això en compte, és molt important que treballem aquesta proposta de valor d'aquesta fórmula. Primer, quin és el benefici que traurà aquest grup d'interès comptant amb mi? D'acord? No és... Mireu, us poso un exemple que m'agrada molt explicar d'un noi que va optar a ser director financer d'una empresa, al sud de França. I es presentaven 20 candidats, dels quals tots havien passat ja filtre previ de l'entrevista i del currículum. Tot això ho havien passat i, per tant, qualsevol de les 20 persones que hi havia allà eren vàlides. Però l'empresa va organitzar, anem a dir-ho així, una espècie de show amb un tribunal en què hi havia persones de l'empresa, però també hi havia dos coaches. Amb la sort que un dels coaches és molt amic meu, en Terry McLean, que es dedica, és un gran analista en el que és el llenguatge no verbal de les persones, si estan dient la veritat, si estan convençudes, si no estan convençudes, etc. Bé, què va passar? Que d'aquelles 20 persones van anar circulant i tenien que explicar la raó per la qual els havien de contractar. I tothom agafava el micro i deia, miri, jo he estudiat a la Sorbona, finances, i després he fet un màster de gestió de no sé què, tal, qual, d'impostos, i aquí, i d'allà, i pim-pam-pum. I tots pràcticament explicaven el mateix. Explicaven el mateix que hi havia al currículum i el mateix que havien explicat a l'entrevista. Exactament igual. Menys un personatge que va agafar el micròfon, va sortir allà i va dir, tinc un petit poder, faig desaparèixer els impostos. I amb aquest home s'hi van quedar. Per què? Perquè després ell ho va explicar, no? Ho va explicar als directors i va dir, és que em vaig prendre la molèstia d'anar al registre mercantil per veure quin era el balanç i la compte d'explotació dels darrers 5 anys de la seva companyia. I vaig veure que, comparada amb altres companyies, la seva companyia està pagant un rati d'impostos molt més gran. Òbviament, jo no faig desaparèixer, però sí que puc centrar els meus esforços en veure si vostès podrien pagar una mica més de quota impositiva. I se'l van quedar. I això és el que es coneix com una proposta de valor. I tots n'hauríem de tenir una, que ens faci únics, que ens faci escollibles, que ens faci elegibles. I això és molt, molt i molt important. I és el centre d'un procés de gestió de la marca personal, el que es coneix com personal branding. D'acord? Bé, hi ha més raons per les quals hauríem de gestionar la nostra marca. I és perquè tots en som ambaixadors dels projectes i de les marques per les quals hi treballem. Resulta que els nostres valors, com deia abans, són valors arrels, no són impostats, els tenim. Hi ha dos problemes aquí. El primer és identificar-lo, quins són els nostres valors, i el segon és com els podem comunicar. I aquí, la primera part, jo crec que és fàcil, hi ha multitud d'eines autodiagnòstiques, de test, etc., que ens poden dir més o menys quins són els nostres valors, encara que per mi la millor eina que hi ha és la que es coneix com a demanar feedback, demanar, preguntar als nostres entorns. Escolta,
Fer un parell de preguntes, tipus en què creus que sóc una persona competent o en què creus que podria millorar. Amb això ja tenim una informació de base que segurament ens donarà una informació molt clara, ja no tan sols de valor, sinó també de fortaleses i febleses. I això és molt important. Bé, la segona part, un cop coneixem els nostres valors, imagineu-vos que m'ha sortit que un dels meus valors, no ho sé, és la humilitat, d'acord? I surto aquí i dic, hola, sóc en Guillem Recolons i sóc una persona humil. Doncs ja he deixat de ser-ho, no? És a dir, no es poden explicar així els valors, s'han de demostrar. I aquesta és la gran dificultat. Deixeu que us faci una pregunta i podeu contestar al xat. Segur que a algú de vosaltres els agrada jugar a escacs. Què us transmet una persona que juga a escacs? Podeu utilitzar el xat, si voleu. Paciència, estratègia, capacitat d'estratègia. Tenim dos molt fortes, eh? Paciència, estratègia, perfecte. Podríem dir també confiança, molt bé. Concentració, planificació a llarg termini, correcte, tenim 5. Concentració, 6. Innovació, 7. Visió a llarg termini. També com planificació a llarg termini. Fixeu-vos, una imatge ens ha transmet 7 valors absolutament meravellosos i absolutament imprescindibles d'una persona, amb una imatge. Què us estic dient amb això? Que de tant en tant, a vegades pensem que les coses que nosaltres fem en el nostre lleure, en el nostre temps, no són rellevants i resulta que informen millor de nosaltres que no pas un currículum de 25 fulls. És a dir, si algú de vosaltres té una afició, que penseu que aquestes aficions com ara jugar a escacs, però també caminar per la muntanya, també córrer, també col·leccionar determinat tipus de coses, també llegir, tot comunica molt i d'una manera molt més curosa i molt més confiable que no pas la pròpia expressió d'aquell valor. Vale? Per exemple, una persona que corre maratons pot transmetre planificació, disciplina, esforç, etc. Una persona que està ajudant una ONG amb persones que passen gana, etc., pot transmetre solidaritat, empatia, fixeu-vos-hi. I això ens dona molta informació també a nosaltres per saber amb qui ens hem de relacionar. D'acord? De manera que els nostres valors hauríem de ser capaços de transmetre'ls. Una estratègia és la imatge i l'altra, molt important, és que siguin altres persones les que siguin les transmissores d'aquests valors. És a dir, el que dèiem abans, la diferència entre el màrqueting i el branding. D'acord? Aleshores, explicat això, dir-vos que, ja per acabar, perquè m'agradaria que hi hagués un petit torn de preguntes, que hi ha tres parts amb el que és la gestió de la vostra marca personal, tant digital com fora de l'entorn digital. La primera és l'autoconeixement. Hem de preguntar als altres qui som, com ens veuen, quines són les nostres fortaleses i febleses, les nostres amenaces, oportunitats del nostre entorn. Això és molt important per fer aquesta mena de DAFO personal que ens ajudi després a passar al següent pas. Següent pas, estratègia personal. On volem anar? A qui volem arribar? A quin missatge? Amb quina proposta de valor? Amb quin model de negoci? Com podem alinear-nos millor amb la pròpia organització? I ser ambaixadors de marca, d'aquesta marca, perquè això és molt important per a l'organització, però també per nosaltres, perquè potencia la nostra pròpia marca personal. I tercer punt, visibilitat, comunicació. De quina manera podem fer aquest missatge que arribi on hagi d'arribar. I, òbviament, l'entorn digital és una gran oportunitat d'arribar a grans audiències o de segmentar molt bé aquestes audiències i obtenir també un retorn bastant important. Jo us puc dir que pràcticament el 50% dels meus ingressos venen gràcies a xarxes com ara LinkedIn, Instagram o Twitter. D'acord? Però sobretot pels continguts. Per tant, els continguts són, juntament amb els nostres valors i amb el nostre missatge i proposta de valor, la tercera gran pota que fa que les persones vulguin treballar amb nosaltres. I bé, vist autoconeixement, estratègia, visibilitat, aquestes tres potes, hi ha molta més informació. Hi ha dos llibres molt macos del Miquel Rossi, que és un mestre, que ha escrit un primer llibre que es diu La marca personal a l'escola i l'altre que es diu Màrqueting educatiu, Miquel Rossi, amb dues S's i Y, i que us recomano molt perquè ell parla de la potència que té la marca personal en el professorat.
I la importància, no només la prudència, sinó la importància que té cada vegada més, donat que aquest decliu que hi ha de la marca corporativa, això pot ser contrarrestat per la marca personal. Molt bé, no sé si hi ha alguna pregunta, obrim el torn, si algú té alguna cosa a dir. I mentre ningú tingui res a dir, sí que penseu sobretot molt també en que la marca personal també és un aliat molt potent amb el que és la carrera professional. En aquells moments que són complicats, us puc dir que ara es parla molt que hi ha una edat fèrtil, que és dels 30 als 45 anys. Què passa amb aquells col·lectius que estan per sota els 30 o per sobre els 45? Doncs que Espanya, no només Catalunya, sinó Espanya en general, són col·lectius que queden putejats, i perdoneu l'expressió, putejats per les empreses a l'hora de contractar. Per tant, aquí és un moment de posar-se en valor molt important, tant tinguis menys de 30 com més de 45. Però quan estiguis a 30-45, que és l'edat, diguem-ne, més fructuosa, més fèrtil que té des del punt de vista de feina, és moment de no baixar les mans, en aquest cas. No? És el moment, precisament, de ser més conscient de quina és la marca que projectes per preparar aquest futur que et vindrà, que serà fotut. A partir dels 45 venen castanyes per tot arreu. Potser amb el professorat no es nota tant, però amb altres seccions sí. Veig una primera pregunta per aquí. La meva marca personal, per on començo? Molt bé, doncs, abans us deia, aquests tres períodes són molt importants. La primera pregunta que ens hem fet de fer és diagnòstica. A on soc i per què soc aquí? És preguntar als altres com ens veuen, és saber quina és la nostra marca que nosaltres projectem. La marca no la tenim, la marca la deixem. Hem de saber quina és la marca que nosaltres deixem als altres. Això és molt important, té molt a veure també amb reputació. Si no tenim aquesta informació, no podem, diguem-ne, passar pantalla. En termes de gamificació, podríem dir-ho així, no podríem passar la pantalla. Per tant, és molt important primer saber on som. La segona part, on volem anar? Hem d'establir un model de negoci que digui quins són els nostres clients, siguin interns, siguin externs, siguin alumnes, siguin socis, siguin el que sigui. Quins són i quina és la nostra proposta de valor. Això ho hem de treballar profundament, vale? Part estratègica. I la tercera és la visibilitat. Com donem a conèixer aquest missatge i aquesta proposta de valor amb aquestes persones que hem definit abans. D'acord? Veig una altra pregunta. Quina seria la millor forma de gestionar la manca d'estrelles amb valoracions de servei com a Google Business? Bé, a vegades, si no demanem, no obtenim. Us ho dic perquè, per exemple, a xarxes que potser coneixeu millor que Google My Business, com ara LinkedIn, les persones poden tenir recomanacions i també valoracions d'aptituds. Moltes vegades nosaltres ens han educat a ser molt discrets i no fer res, però la veritat és que si nosaltres ho demanem, jo m'he adonat que si tu ho demanes, tu ho obtens, però també al mateix temps haig d'advertir que jo mai recomanaria a ningú que pogués fer mal a la meva reputació. És a dir, mai recomanaria a ningú que no s'ho mereixi, vale? Perquè aleshores qui es juga la reputació sóc jo en aquest cas. Per tant, primer, els fets molt més importants que les paraules, vale? Perquè els fets són els que faran que una persona et recomani. I segon, s'ha de demanar. I amb el tema de Google My Business és exactament el mateix. Si tu creus que has fet una bona feina, per exemple, pots demanar a aquelles persones que siguin més, en fi, més entusiastes d'aquesta feina, sisplau, em podries fer una valoració a Google My Business? I aquesta és una manera de fer, que també fan moltes empreses, per exemple, a TripAdvisor i altres llocs, també les fan. Escolti, si li ha agradat el menjar, sisplau, no oblidi fer una valoració. Això ho fan. I això és una cosa que crec que està bé. Si no demanem, a vegades és difícil de poder obtenir. De tota manera, això de les estrelles pot representar un estrès molt important per molta gent. És veritat que quan hi ha poques, i jo en tinc molt poquetes, per exemple, crec que en tinc 7 o 8, no compten gaire. O sigui, realment una valoració compta a partir d'un determinat nombre de valoracions. Però bueno, el fet de que hi hagin sempre és més interessant que no hi hagin. Això sí que és interessant. Però sí que és veritat que jo fins ara no ho he demanat mai i que potser un dia d'aquests ho faré. Que, com que hi ha moltes persones que m'escriuen en privat, em diuen, escolta, m'ha agradat molt el que has dit, el que has fet, el que està, o la feina que vas fer a l'empresa la setmana passada, doncs potser a partir d'ara sí que em dedicaria a dir-los, però si no et sap greu, podries fer aquesta valoració a tal lloc o a tal altre? I per què no? Per això estem. Molt bé, ens queda un minutet, a veure si hi ha alguna altra pregunta, us veig molt segurs. Bé,
I finalment, si voleu un consell molt, molt, molt interessant també per potenciació de marca, és que us feu una mena de calendari de continguts per poder distribuir al llarg de l'any. Això és molt, molt interessant. És a dir, jo, per exemple, parlo de programes d'atracció de talent, programes de fidelització de talent, parlo de programes d'ambaixadors de marca, parlo de programes de gestió de marca personal per directius, i d'això em faig... Això són 5 categories, d'aquestes 5 categories en creo 5 subcategories de cada un d'ells i amb això ja tinc continguts pràcticament per poder parlar tot un any sencer. I no cal crear continguts, també els podem curar. Curar un contingut vol dir llegir-lo, interioritzar-lo i compartir-lo, potser fent alguna esmena o alguna aclaració addicional. De manera que això seria el consell de sortida. Però bueno, com que ja és l'hora, em retiro, deixo el Gerard i moltes gràcies per escoltar-me. Un plaer.